Salut, aranyes! Preparades per teixir? Avui anem a fer una armilla que, molt simple, perquè està feta només amb 2 quadrats grans grani i cosides, i ja està. Doncs veurem què fem. El primer que hem de fer és tenir una cinta mètrica per medir des del clatell fins a la cintura o fins damunt del cul, diguem, més o menys la llargada que volem que tingui aquesta armilla. La meva té 49 centímetres. El que hem de fer llavors és anar fent el quadrat grani, comencem per la creu inicial, diguem, l'anell on anirà la primera volta, que són 4 grups de 3 punts alts, i ja està, i anar seguint. Segona volta, tercera volta, totes les voltes que volem, tots els colors que volem, fins que arribem a la distància necessària de, aquesta que volem que tingui, no? Doncs, una vegada arribem, rematem la llana i fem l'altre quadrat. Què li passa a l'altre quadrat? Doncs l'altre quadrat el que passarà és que si jo vull un escot, doncs, de, no ho sé, 5-6 centímetres, comparat amb la part del darrere, doncs posaré, a veure que no es veu, posaré, la cinta mètrica en el quadrat d'abans, posaré la cinta mètrica i calculo quants són els colors. Per exemple, 5 centímetres són, en el meu cas, 4 voltes, 4 passades. Per tant, la volta de llana marró fosc, llana marró clar, beix fosc i beix clar. D'acord? Doncs teixiré el segon quadrat fins a arribar al marró fosc, que no el teixiré. M'esperaré un moment. Val? Doncs ja tinc aquí el segon quadrat. El segon quadrat el que he fet és buscar el centre del quadrat, que com que tinc la creu aquesta, doncs només em cal anar resseguint, i el centre del quadrat és aquest. Llavors he calculat així, cap a cada cantó, quants grups de 3 punts alts havia de deixar lliures per poder fer aquest escot, i com que no el vull quadrat del tot, com que el vull arrodonit, doncs cada una de les voltes que faré a partir d'ara tindran un grupet menys. Aquí el marró començarà aquí, el marró fosc, doncs el marró clar un espai més enllà, i el beix un espai més enllà, i el beix clar un espai més enllà, de tal manera que ens quedi així com una mica arrodonit. Llavors he de deixar el mateix espai cap aquí, que són 4 grups d'aquests, que vosaltres heu de deixar els que necessiteu en funció del gruix de la llana que hagueu utilitzat, i 4 grups cap allà. D'acord? Llavors començo a teixir aquí amb la llana marró fort, començo com si fos la punta, punxo, faig 3 cadenetes, 2 punts alts, però com que no és cantó, que estic aquí al mig, el que faig és només una cadeneta i segueixo. I faig tota la volta fins que arribo aquí, a l'altre marcador. Aquí tanco la volta, remato la llana i punxo el marró clar un espai més cap enllà. Faig el mateix, tota la volta, i em quedo un espai abans. I el beix fort també. Punxo un espai més cap enllà, faig tota la volta i em quedo aquí a un espai abans. Ara anem a fer l'última volta,
perquè aprofitaré l'última volta per anar lligant o unint el davant amb el darrere. Per tant, agafo el quadrat que anirà al darrere, a l'esquena, i el quadrat que anirà al davant. Llavors el que faig és, aquí tinc 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I he de comptar els mateixos aquí. 1, 2, 3, 5 i 6. D'acord? Doncs aquí, aquest és el que estic fent. Sí? Aquest és el que estic fent ara. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Aquest. Per tant, si jo ara faig aquest, hauré de punxar la cadeneta en aquest. S'entén? Ho torno a explicar. Aquí, a la punta em queden veureu, així es veu millor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 grups de 3 punts alts. Llavors aquí he de comptar el mateix, en el mateix color. 1, 2, 3, 4, 5, 6 grups de 3 punts alts. Això vol dir que si jo teixeixo en aquest espai, estaré teixint aquest grup. I quan hagi de fer la cadeneta, serà aquesta cadeneta. Per tant, vaig a teixir i faig 3 punts alts i 2 cadenetes que seran el grup de 3. Per què ajunto aquí la cadeneta? Doncs perquè aquest espai, aquest tros d'aquí fins aquí, representa que és l'espatlla. Per tant, aquesta part ha d'anar unida. Faig la cadeneta i continuo teixint. 3 punts alts i cadeneta. 3 punts alts i cadeneta, i així fins que arribo a la punta. Molt bé, doncs ara he arribat aquí a la cantonada. He fet l'últim grup de 3 punts alts i ara, com sempre, tinc 3 cadenetes, només he d'unir 2 quadrats, per tant, faig una cadeneta en l'aire, la cadeneta central és la que uneixo, i una cadeneta en l'aire. Giro el treball i ara he de calcular quin espai deixaré per la cisa, perquè aquest espai ara ha d'anar teixit tot en l'aire, no hem d'ajuntar una part amb l'altra. Jo normalment deixo 22 centímetres quan és un jersei, però com que és una armilla deixaré una mica més, 24, 25, d'acord? Llavors punxaré aquí i em queden, a veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 espais doncs anem a fer. Teixirem en l'aire tot aquest espai fins al marcador. 2, 3 i la cadeneta en l'aire. I un altre cop. 1, 2, 3 i la cadeneta en l'aire. I així seguirem fins que arribem al marcador.
Bé, ja he arribat a la zona del marcador. Llavors aquí conto igual per punxar on toca, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, i vol dir que he de punxar aquí. Punxo aquí i a partir d'aquí tornaré a unir el davant amb el darrere fins que arribi al final d'aquesta passada, al final d'aquesta part del quadrat, perquè això és el lateral de la cisa fins a baix del jersei, de l'armilla. Després, tota aquesta part d'aquí, que és la part del davant, la part baixa del davant, quedarà teixida en l'aire perquè no les hem d'ajuntar. Per tant, ens veiem quan acabem al final dels baixos. D'acord, doncs ja hem teixit unint el lateral i en l'aire els baixos. Ara estic al cantó, he acabat a la primera cadeneta que es teixeix en l'aire i la segona cadeneta, que és la d'unir, la faig aquí. Fins on he de teixir? Doncs he de posar marcadors, igual com els que tenia a l'altra banda, d'acord? Llavors aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teixiré aquest, hauré de punxar aquí. I aquí igual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teixiré aquest. Per tant, quan teixeixi aquest, després de teixir aquest, ja sé que he de punxar. Doncs anem a treballar. 3 punts alts. I la cadeneta unint, perquè ara estic fent la part des de la cisa fins a baix. Per tant, tot això fins aquí al marcador ha d'anar unit. I ja el puc treure. A partir d'aquí, com que estaré teixint l'espai pel braç, hauré de teixir la cadeneta en l'aire. Per tant, faré els 3 punts alts i la cadeneta en l'aire. I seguiré així fins a arribar a la cantonada, que hauré de tornar a unir per l'espatlla. Bé, ja estic teixint l'últim grup de 3 punts alts, el punxo, i ara el que he de fer és tot el coll hauria d'acabar la volta de color beix claret. Llavors el que faig és uneixo l'última cadeneta de l'escot i a partir d'aquí els punts alts, per fer l'escot rodó els faré aquí. En lloc de fer, em tocaria fer-ho, no sé si es veu prou, em tocaria teixir aquí, si hi hagués l'espai, d'acord? Però com que l'espai no hi és, el que faig és teixir entre un grup i l'altre, teixeixo aquí on s'enclaven. Per tant, aquí faré 3 punts alts i la cadeneta la faré a la punta del grup de la passada de sota. I una altra vegada 3 punts alts i enganxarem la cadeneta aquí a la punta. I finalment un altre grup de 3 punts alts. Ara estic arribant a la part plana de l'escot i per tant la cadeneta la faig en l'aire i segueixo teixint normal cada grup de 3 punts alts a l'espai que li pertoca i la cadeneta en l'aire. Bé, ja estic fent
la part arrodonida de l'escot, punxo la cadeneta a la cantonada de la passada superior, i torno a fer els 3 punts alts, torno a punxar la cadeneta a la passada superior i així ho faré fins que l'última cadeneta la punxaré al quadrat de l'esquena, igual com hem fet al començar. Veieu? Espera, que tallaré la llana. Veieu que queda l'escot així arrodonit. Ara sí, tenim acabada l'armilla, amb l'espai pels braços, l'escot. Bé, i ara veureu com queda posada.